en aquest moment jo tinc la voluntat ferma de presentar la meva candidatura a la primera secretaria del PSC. Perquè jo crec que en el partit cal un canvi, i cal un canvi real. És a dir, també totes aquestes persones el que em diuen, el que volen, i no parlo només de la gent del partit, parlo de molt més enllà del partit, de sectors molt amplis de la societat catalana. Jo crec que en aquest moment el que volen és un canvi de veritat, i jo crec que puc representar aquest canvi de veritat. Bé, quins errors s'han produït? Els errors ens els assenyala la gent, i ens els assenyalen els resultats electorals també. Quins són? Jo crec que hem estat molt concentrats amb el govern. Jo crec que s'ha fet una bona tasca de govern a Catalunya en el seu moment i a Espanya. I evidentment també en els municipis. Hem estat molt concentrats en el govern, i això a vegades ens ha desdibuixat com a opció política. I penso que això és el que doncs, la gent ha fet que no ens vegin, és a dir, no ens veuen, no ens identifiquen com a opció política, identifiquen les altres opcions. També perquè les altres opcions es poden definir a vegades només amb una paraula, i l'esquerra i el que nosaltres representem a vegades és més complexa de definir. Per tant, haurem de fer un esforç per fer aquest tipus de definicions i perquè la gent ens vegi millor. Per tant, aquest és, jo penso que és un error. I un altre error, jo crec que la dinàmica interna del partit ha agafat doncs, unes maneres de fer, unes maneres de funcionar, que jo penso que l'han tancat massa en si mateixa, i jo penso que cal obrir-ho al partit i a la societat. Jo crec que en aquest congrés qui vulgui pactar amb l'aparell s'equivocarà radicalment. En aquest congrés amb qui hem de pactar és amb els militants del partit i amb la gent de Catalunya que espera alguna cosa d'aquest partit. I aquest és l'únic pacte que jo estic fent i que penso fer d'aquí al dia que celebri el congrés. I amb això estic treballant, i estic escoltant, i estic recollint propostes, i estic recollint necessitats, desitjos i esperances de la gent. I crec que aquest congrés no solucionarà en un despatx amb tres o quatre persones reunides. Aquest no és un congrés en el qual fem un canvi que tingui més que veure amb la cosmètica o amb el maquillatge, i en el qual doncs, els que fins ara han manat en el partit i uns quants més es reparteixin unes cartes. Jo crec que el primer secretari del partit hauria de poder ser candidat a la Generalitat. Però també penso, estic convençut i és el que defensaré, que el candidat a la Generalitat, el candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya d'aquí 3 anys s'haurà de triar, es triarà amb unes primàries. Però penso que el primer secretari hauria de poder ser candidat. Nosaltres hem de sortir d'aquest congrés amb un lideratge molt, molt fort. Un lideratge a nivell de partit, però també un lideratge social molt fort. I això vol dir una persona. I vol dir una persona amb un equip ampli i amb el suport del conjunt de la militància, i no només la militància, ja ho he comentat abans, sinó donar àmplies bases socials a Catalunya que estan desitjant que el Partit Socialista sigui un partit de referència, que sigui un partit que tingui una capacitat d'expressar les seves idees, els seus projectes, i que sigui capacitat de ser alternativa en l'actual govern. I això és bo per la democràcia. I això, jo estic convençut que hi ha centenars de milers de catalans i catalanes que estan desitjant això. I nosaltres els hem de donar aquesta resposta. I per tant, la persona que surti d'aquest congrés escollida com a primer secretari o primera secretària del PSC, jo crec que serà primer secretari més aviat, si em demaneu l'opinió, però la persona que ha de liderar el partit ha de ser una persona que lideri també la societat. I quan jo li deia que cal un canvi real en el partit, vol dir que cal un canvi real. És a dir, i li posaré un exemple. Els del Barça ho entendran de seguida, això. Però avui l'entrenador del Barça és el Guardiola. Ningú entendria que avui l'entrenador fos el Johan Cruyff. Va ser un entrenador que va portar grans èxits al Barcelona, etc. I ningú entendria tampoc que el Cruyff no tingués cap paper
en el Barça, no? És a dir, és una persona a la que se li ha de reconèixer el que ha fet i el que se li ha de reconèixer també ja les seves aportacions en el club, no? Doncs això és exactament el mateix. Jo crec que l'etapa que ve en el PSC és una etapa nova, en la qual, evidentment, les persones que fins ara han tingut la direcció del partit hi tenen un paper, però no hi tenen el paper del primer nivell, però evidentment són persones valuoses que hauran d'aportar doncs aquesta experiència i les seves idees i les seves propostes en el futur.